Hola, soc Xavier Ortega. Avui estem a l'Estran Jaume amb la Diada de Santa Eulàlia i jo vaig de segon lateral per l'esquerra de l'àric. D'un 4 de 7. Vinga, penya. Vinga, a tope, eh? Vas ben pentinat? Sí. Avui sortiràs a la televisió. Ja va bé apretat. Avui ve de gust, apretat. Sí. Sí. Hola. Hola. Vens molt per aquí? Oye, sortim de 4 de 7, anem sols. Vale? Anem a fer igual de bé que l'Estany. Vale? I Vinga, colla! Va, colla, som-hi. Comencem temporada. Bé, ja podem veure els segons del 5 de 7 dels castellers de la Vila de Gràcia, mirant a l'Ajuntament a mà esquerra. Veiem també ja les mans dels castellers del Poble Sec i de la Jove de Barcelona. Molt bé. Hòstia, quines mans més fredes. Això sí. Segons del Poble Sec, que estan pujant amb aquest 4 de 7. Tranqui, primera.
Fàcil. Molt bé, molt bé.